A mi m'agradaria una escola molt bonica, amb un pati divertit, amb mestres i nens ben contents. Vols que t'expliqui una cosa? Jo voldria una escola on et puguis disfressar i treballar amb tothom per aconseguir un carnet de científica. Aquest col·le ha de ser guai, T'imagines que aprendre a llegir i escriure sigui el més divertit? Perquè a mi el que m'agrada és jugar. I el mateix amb les mates. Jo penso que les matemàtiques haurien de ser apassionants, no? Com més divertit, molt millor. I que hi hagi diferents matèries en anglès, com per exemple la plàstica o les ciències, que a mi m'agraden molt. Per a les classes de religió he pensat en alguna cosa. Crec que podrien ser encara més entretingudes, de la mateixa manera que les oracions i les reflexions. Segur que poden ser més actuals, oi? Estava pensant que estaria bé que el nostre cosinet, en Lluís, anés en una classe on tot estigués a la mida dels més petitons, amb molta llum, taules de fusta, catifes, amb activitats i coses per a fer a les lleixes, on els nens i nenes es podrien ajudar els uns als altres i on la mestra observés tot. Sí. Tot i que això és igual. Tant és tenir 3 o 9 o 17 anys. Com tu, els mestres sempre estan amb nosaltres. A vegades, amb un profe no n'hi ha prou. Sovint, i per tal d'atendre'ns a tots i a totes, tenim 2 o 3 mestres a l'aula. I a vegades, què passa quan altres persones de dins o de fora de l'escola necessiten ajuda? Aprendre en el mateix moment que fem coses pels altres seria extraordinari, perquè a més d'aprendre i passar-ho bé, crec que les escoles haurien de tenir cura del planeta. Tu creus que un col·le xuli ha d'estar unit per fer coses guais? Jo crec que sí. I el que seria la bomba és que les notes no fossin només dels exàmens. Aquesta és l'escola que he imaginat. Tu creus que existirà? Apa, que si tu sabessis, que vagi bé el teu primer dia. A la Fundació Escolàpies cada dia treballem en el projecte VOL, diferents projectes innovadors que ens permeten descobrir que viure és obrir horitzons, aprendre, somiar i aventurar-se a nous camins. Projectes que estem portant a terme en diferents centres amb el mateix entusiasme. Viure és obrir límits i quan els obres, el que imagines es pot fer realitat.